R4, Manresa. Via 1, para tota la construcció excepte per disposa via de cavall. Bateria sobre pasta. Bateria, Castellvell de Vilar. Tren accessible. R4. És la via 2 regional amb destinació de l'Est para tren regional. R7, Sant Andreu Arenal. Via 2, tren accessible. Tren 1, R7, Sant Andreu Arenal. Atenció, no. Hi ha la retirada encara continua la participació. Atenció, no.
U, tren executiva. R4, terrassa. Via Q2, tren executiu.